És l'Institut Joan Ramis de Maó. La reforma que s'hi du a terme permetrà eliminar 5 barracons el curs que ve. Mentrestant, però, enguany, els seus alumnes hauran de conviure amb les obres. El pressupost és de 2 milions d'euros. En total, al centre de les Illes hi haurà aquest curs 113 aules prefabricades. Les classes començaran dimecres que ve. Enguany s'incorporaran al sistema educatiu balear uns 3.000 alumnes. El centre d'infantil i primària Ses Comes de Porto Cristo arrencarà dimecres les classes en 4 aules prefabricades, una més que el curs passat. L'espai, diuen, se'ls ha quedat petit per acollir els 250 alumnes que hi ha matriculats. El curs passat hi eren més o manco entre 20 a 25 alumnes nous, en tota la problemàtica que això du, vull dir, d'adaptació en el centre, has d'adaptar horaris... Aquesta sala fa a la vegada taula i de menjador. El poliesportiu el tenen a 10 minuts a peu. Com a pati utilitzen aquesta plaça pública. Demanen una escola nova i han convocat una concentració per la setmana que ve. Ens posen modulars, entenem que si són provisionals, massa bé està, però mentrestant estan provant modulars sense donar una solució a llarg termini. En tot aquest curs començaran 113 aules modulars a les Illes, 9 manco que l'any passat. Malauradament hi ha alumnat que pràcticament ha desenvolupat tota la seva vida escolar a dins un barracó, no ha estat dins una aula normal. Pensam que aquest tema hauria de tenir una prioritat alta en el tema pressupostari. Els alumnes de centres com el Berenguer de Noia, d'Inca, també de Son Cervera, Marratxí, l'Institut de Ramis i Ramis de Menorca o el Mare de Déu de Gràcia conviuran en les obres d'ampliació millora de les instal·lacions. La convivència és necessària, però també vull dir que hi ha hagut un acord amb l'equip directiu per tal que hi hagi un menys problemes possibles de renou i d'altres tipus de dificultats. Dels 10 centres educatius nous anunciats per aquesta legislatura, de moment només s'ha inaugurat el de Son Macià. L'Institut de Santa Maria avança a bon ritme, però no es preveu que es pugui ocupar fins al 2029. El tema d'infraestructures estava molt abandonat a l'anterior legislatura. Per tant, sí que reconeixem que s'ha fet una gran inversió. Ens agradaria que hagués estat més àgil i més ràpida, sí. Entre 2.500 i 3.000 nous infants s'incorporaran enguany al sistema educatiu balear. Per intentar mantenir les ràtios, aquest curs es posaran en marxa 60 noves línies, 41 infantil i primària i de 9 a ESO i batxillerat.